Estem amb Antoni Verger, Joan Font i Biel Barceló, caps de llista respectivament per a l'Ajuntament de Palma, Consell de Mallorca i Parlament de les Illes Balears. Antoni Verger va néixer a Palma en 1974, és secretari general del PSM Entesa, actualment és director general de mobilitat del govern. Segons el seu criteri, quin és el millor i el pitjor de la realització de l'Ajuntament de Palma que presidia Catalina Ciré en el mandat anterior actual, és a dir, 2003-2007? Jo crec que el pitjor va ser seguir amb una inèrcia que duen ja governs conservadors des de feia més de 10 anys. Una inèrcia de projectes especulatius urbanístics, una inèrcia d'inacció davant tota una sèrie de problemes que hi havia a la ciutat, de saturació, de congestió. Espalmarena, per exemple, inversions que es van dur, macroinversions que s'han a la ciutat tan inútils com Espalmarena, que estava pressupostat en 40 milions, va acabar costant 110, Tomàs Pont d'Estreny, agressions en el patrimoni, múltiples. Això va ser una tònica que van fer les administracions del Partit Popular durant anys a la ciutat i l'administració de Catalina Ciré va prosseguir, va aprofundir en aquestes dinàmiques. El millor, per ventura, podria ser haver aconseguit eliminar les vivendes del baluart de la Porta del Camp, del baluart del Príncep. Això segurament va ser una opció a favor del patrimoni que jo crec que és un benefici evident per la ciutat i això és que es va dur a terme en el període de Catalina Ciré. D'aquest darrer mandat, presidit per la bellesa Aina Calvo, què considera que és el millor i el pitjor? El pitjor, jo crec que també ja s'ha dit alguna vegada, ha estat inacció en algunes àrees, segurament el de Son Moix, el poliesportiu que va ser arrasat pel cap de Fibló de l'any 2007, efectivament ha torbat massa en poder-se tornar a posar a disposició dels usuaris de l'Institut Municipal d'Esports. El millor, precisament, ha estat canviar de rumb totes aquestes polítiques, totes aquestes inèrcies que duem de governs conservadors de fa tant d'anys. S'han invertit les prioritats, s'ha apostat per pacificar els carrers, el trànsit, eixos cívics, carrils bici, el Bicipalma, una iniciativa d'un èxit social rotund, s'ha rehabilitat el patrimoni, s'ha rehabilitat el mar i terra, s'ha doblat el nombre d'usuaris de biblioteques, jo crec que n'hi ha múltiples realitzacions molt positives a la ciutat, a més que han romput amb inèrcies històriques. Hi ha hagut un verdader canvi de rumb a la ciutat impulsat pel govern progressista de PSOE i PSM Iniciativa Verds. Quines són les propostes que presenta la seva coalició per a l'Ajuntament de Palma per aquest proper mandat? La proposta principal i l'interès principal de la coalició és fomentar l'activitat econòmica. Hem d'aconseguir que els nostres joves, els aturats, els nostres emprenedors trobin vies per canalitzar l'economia i això se fa i se pot fer i tenim una gran oportunitat a Palma que és el que sempre s'ha defensat des del PSM Iniciativa Verds, que és la defensa del patrimoni, de la nostra identitat cultural i això projectar-ho cap a l'exterior i aconseguir atreure visitants i aconseguir generar oportunitats per als nostres comerciants, pel nostre teixit econòmic, dins el turisme sostenible, l'economia verda i l'innovació en general. Molt bé.